107 dels 134 avis i àvies de la residència STS Salou han donat positiu de la Covid-19. Són xifres actualitzades a dissabte i ja hi ha constància de nous positius que van detectar-se ahir mateix, però que encara no es reflecteixen en el còmput global. Això suposa que, com a mínim, el 80% dels residents s'ha contagiat de coronavirus durant aquesta tercera onada. El Departament de Salut va informar de l'existència d'un brot al centre durant la penúltima setmana del mes de desembre i que a l'inici va afectar 19 residents i 6 treballadors. Ara ja són 35 els professionals del recinte contagiats, just la meitat del total de 70 que desenvolupen les seves tasques a un espai que també funciona com a sociosanitari. 6 residents han mort arran del virus, 2 d'ells al mateix equipament i 4 a l'hospital. 16 dels malalts reben atenció hospitalària, mentre que la resta continua a la residència, molts d'ells sense simptomatologia. Des de Salut s'informa a les famílies dels pacients dels casos positius i es fa una crida a la calma, ja que el mateix CAR de Salou controla els casos més greus a fi de gestionar i derivar l'atenció més adequada possible dels pacients. Una residència de Salou que ja ha rebut reforç de personal sanitari per compensar l'allau de baixes provocada pel brot encara actiu.